Bueno, amics, avui vull fer una reflexió de muntes mundial, un mundial que els que bé me coneixen ja saben que no segueix, perquè no me motiva massa lo de la Copa del Món. Però sí, enguany la novedat del VAR, no confondre'ns el VAR, són dues coses diferents, a pesar que jo crec que el VAR, que és aquesta tele, aquest invent de la FIFA per saber si ha estat o no ha estat penal, perquè l'àrbit consulta, m'apareix que s'ha carregat en el VAR. S'ha carregat una de les essències del futbol. S'ha carregat la discussió, la polèmica, si ha estat o no ha estat, si ha estat expulsió, i s'ha carregat la tertúlia del VAR, la tertúlia del dilluns de matí, a l'hora del cafè, a l'hora del dinar, el de cada vespre, a l'hora del gin tònic, a l'hora de la canya amb els cacauets, la discussió, la s'ha carregada, aquest invent de la FIFA. A part de que s'ha carregat, jo crec que també, l'autoritat de l'àrbit. Conyo, ara aquest homonet no pinta res. És que no pinta res. És que quatre senyors que estan asseguts a dins un quartutxo. A més, quatre senyors de llocs molt, molt, molt diferents. Hi ha un peruano, un de Kazakistan, un rus i un turco. Ara m'ho volta que quatre s'han de posar d'acord amb les imatges, després li han de dir l'àrbit, l'àrbit el posen amb un compromís, el fan anar a veure una tele a la vora la porta del túnel de vestidors, la gent està ansiosa, està tensa. Bueno, ara és la novedat, ara és la novedat, de veure quin temps se trobarà, si és o no és, però bueno, no té res que veure amb l'ojo del con, que qualcú me dirà, conyo, en el tenis ja fa temps que és. Bueno, en el tenis és per lo que és, per saber si la pilota ha entrat o ha sortit. I això és el que hauria de servir al VAR. Ha estat gol o no ha estat gol? Tot el demés ha de seguir igual, s'estan carregant l'essència del futbol, la tertúlia, la xerrada, la discussió, la bronca, la moca dorada. Ja no hi haurà moca dorades. Aquí has de fer la moca dorada, aquí has de pitar, en els quadres que estan dins el quartutxo, perquè els que estan mig del camp ja no pinta massa. Una pena, no m'agrada això del VAR, menys mal que a segona divisió encara no n'hi haurà, a segona divisió, ja veig que estic de fora de l'estadi, som molts, perquè encara és prep per parlar de Mallorca. Ara hem de parlar del VAR, no del Mundial. Bueno, el Mundial també té de porter en parlar, però parlant de l'altre Mundial, de com han viscut els argentins, com ho viuen els inglesos, i la meva opinió de munt, el VAR, que s'ha carregat en el VAR de baix de que nostre, en el VAR de tota la vida, a la tertúlia de tota la vida. No m'agrada.